estem en creixement, necessitem gent que cobreixi diferents aspectes de l'empresa i el consorci és un punt d'oferta molt important. El ser un contracte d'una persona menor de 30 anys doncs ajuda a que puguis donar-li una carrera professional i puguis formar-lo des del principi. Ja vengo aquí a buscar feina, ara ja fa 9 mesos ahir he començat a treballar aquí. Ja aprenc moltes coses i abans no sabia, m'ha ensenyat moltes coses. M'agrada viure aquí, perquè aquí més tranquil, i ara conec gent, són molt bons amics. Jo crec que el missatge és que la gent estrangera, no? I a més la gent jove, té una motivació per aprendre i per treballar molt gran. En el cas de l'Ibrahim, doncs, des del principi, amb pocs coneixements, tenia una actitud molt bona.